Di amant animals, sense cap esbós humà. I di gazela, di cigonya, dir papallona i accedir al món que acordi dir les lliçons diàries. Dibull aixòs, dibuixos i acudir a l'adiament brillant, dissenyat pel sobreviure dient dels animals aerodinàmics, Amics del pensament agafadís, l'arma per no acobardir amb el doble fil de l'agra dir-me Didi, sigues a fuadissa, que han decidit que cap aixafadís no t'enganxi a frudisia. I així, antecedir la nodínia, nudínia, telésera diamantat, plata sense peixera, que té els ardits per ascendir la imaginació i fer l'ocell vol o fer l'armadillo quan s'amaga l'atordiment de dir sí, que és l'odol de l'inaudible no. Didàctica dirigida per la cabra, difusió del moviment de la libèl·lula, formiga badadissa. Qui t'explica, Didi, si no tu, ballo gaire de mentides cates dures per no cedir a la bordissalla i tota la seva clamadissa? No claudiquis, càndida Didi, criatura deixondida dels atributs animals cardinals per condir el pensament conreadís contra dir-lo cordial però salvatge, sense covardia. Predicrit, creació custòdia, i la dedicació decidida d'animalitzar. Deix-ho-me dir, de dir, de